El foc ha començat quan passaven 5 minuts d'un quart de 3 d'aquesta tarda, en aquesta zona situada a tocar del passeig de Santa Isabel, del barri tarragoní de Sant Salvador. Les flames s'han anat estenent ràpidament, en paral·lel a la Nacional 240, al seu pas per tot el barri, i han continuat en direcció nord. Un foc ha arribat a tocar la carretera i ha obligat a tallar-la durant més de 2 hores. Precisament en aquesta zona és on més han treballat els 6 mitjans aeris que han remullat la zona de l'incendi durant tota la tarda, donant suport a la 20ena de dotacions terrestres que s'han arribat a concentrar per aturar les flames. Tot i que l'incendi s'ha declarat en una zona relativament propera a habitatges i que en alguns moments els bombers han hagut de treballar perquè les flames no travessessin la carretera en direcció al centre de Sant Salvador, no s'ha hagut d'evacuar a cap veí de la zona. Sí que han sigut molts, però els que s'han acostat a la zona més propera a la carretera per observar les tasques d'extinció. Un incendi que ha acabat calcinant, segons els agents rurals, fins a 5 hectàrees de zona forestal i que els bombers han donat per estabilitzat a 4:45 de la tarda.